Les malalties autoimmunes són un grup d'afeccions en les quals el sistema immunitari, el que col·loquialment coneixem com les defenses, ataca a un o a més òrgans del cos. Hi ha més de 100 malalties autoimmunes i en aproximadament unes 40 d'elles l'atac es pot produir de forma generalitzada a molts òrgans i és el que coneixem com a malalties autoimmunes sistèmiques. Aquestes malalties tenen un diagnòstic molt complicat i són cròniques. Actualment no disposem d'un tractament que produeixi la curació completa, per la qual cosa és molt important la recerca per millorar tant el diagnòstic com el tractament. I això ens dediquem en el nostre grup. Nosaltres efectuem recerca bàsica, clínica i translacional en les malalties autoimmunes sistèmiques d'una forma multidisciplinar, en col·laboració amb especialistes de diversos serveis de l'hospital i també de forma en xarxa, amb centres de l'Estat i centres a nivell internacional. Tot això ens ha permès, al llarg dels anys, i gràcies a una àmplia casuística de pacients amb aquestes malalties que controlem al Servei de Malalties Autoimmunes de l'Hospital Clínic, efectuar descripcions originals com la síndrome antifosfolipídica primària o la síndrome antifosfolipídica catastròfica, o conèixer millor entitats complexes com el lupus eritematós sistèmic, l'esclerosi sistèmica o la crioglobulinèmia o la síndrome de Sjögren.